I acaba la part de la taula, que no en total d'intervencions, la Sílvia Miró de PIMEC. Molt bé, moltes gràcies i molt bon dia. En primer lloc també aprofitar per fer una felicitació a l'equip del CES per la seva feina i, com no, dedicar també unes paraules d'agraïment i de reconeixement al senyor Francesc Castellana per la seva tasca i dedicació davant del Consell Econòmic i Social de Barcelona els darrers anys, amb una capacitat per fomentar el diàleg, la concertació i de generar també debats i espais plurals i diversos entre els diferents agents econòmics i socials més representatius, promovent sobretot qüestions que tenen molt a veure i que incideixen molt directament sobre el teixit productiu i empresarial de la ciutat, com són el repte demogràfic i tot el que té a veure amb el relleu generacional, les polítiques actives d'ocupació, la productivitat, la qualificació professional i, per tant, des de PIMEC aprofitar aquesta ocasió per traslladar-li el nostre més sincer reconeixement i que segur que la seva contribució ha deixat una empremta que serà una referència pel futur del CES. En relació a la proposta de nomenament, des de PIMEC també volem expressar el nostre vot favorable, reconeixement i felicitació també al senyor Eduardo Rojo per la seva designació com a president. S'ha parlat ja d'alguns dels seus mèrits. Nosaltres destacar la seva dilatada trajectòria a nivell acadèmic i professional, que l'ha portat a ser una veu de referència en tot el que té a veure amb les matèries laborals i també en el diàleg social i, per tant, segur que el seu coneixement també serà un gran actiu pel CES i per al conjunt d'agents econòmics i socials de la ciutat. Des de la nostra organització reafirmem també el nostre compromís en continuar participant i col·laborant activament amb el CES. Valorem també molt positivament el compromís i enfocament del senyor Rojo en la col·laboració i el diàleg social i estem convençuts que sota el seu lideratge el CES continuarà sent un espai de consens i impuls de mesures i propostes que afavoreixin el progrés social i econòmic de la ciutat per fer front als reptes que tenim per davant. Gràcies. Gràcies.